Hola Andreu, Què tal? com estàs? Molt bé. Molt bé, ja tenia ganes de fer-te una entrevisteta que fa ja uns quants anys que voltes per aquest món. Sí. I, bueno, primer donar-te les gràcies per acceptar la invitació. Bueno, com et trobes aquest any raro 2020, no? Una mica així... Sí, No sé ni com anomenar-lo ja. no, no, ha sigut un any totalment diferent i imprevisible, o sigui, d'adjectius no acabaríem mai de posar-ne, llavors, pues, res. Tu has pogut seguir, perquè tu ets tècnic d'esports de l'Ajuntament de Sant Sadurní d'Anoia, oi? Exacte, sí, jo no... I, Yes. no, t'ha afectat el tema, t'han fet algun ERTE o alguna cosa, o no? Tu No, has pogut treballar? sí, no, com a Ajuntament en cap moment jo sóc el tècnic d'esports, com a Mhm, Ajuntament no hem fet cap pla d'aquests, simplement doncs, hem hagut de tancar les instal·lacions quan ha sigut el moment i, mhm, i ara doncs, aplicar les mesures i els protocols que s'estan establint en funció dels trams al que estem, doncs, comunicar-ho a mhm. entitats o a la instal·lació esportiva municipal que tenim, doncs, el tema de piscina, el tema de gimnàs, doncs, intentar seguir el protocol que s'ha de marcar en cada un dels espais. Molt bé. Bueno, vam tenir aquí el Jordi Gavito, que explicava els seus inicis, que va ser una mica el Muay Thai, el Pau Capell amb el tema del futbol sala. Tu vens del món del futbol, no? També? Sí, estem parlant de fa molts anys, jo pràcticament des de que vaig començar a caminar sí que jugava a futbol i corria darrere una pilota, però va ser als 17-18 anys quan em van detectar la diabetis, en què Mhm, la meva vida va donar un tomb, era una etapa mhm, d'adolescència que també anava bastant perdut. Eh, mhm. Tenia molts plans de futur, doncs volia ser bomber i ja em veia sent bomber i res. I la meva O vida... sigui, o sigui que per ser bomber no... Si ets diabètic no pots ser bomber. Exacte, és una exclusió mèdica. Mhm, Ara continua així, és una cosa que s'està movent i sí que hi ha gent que ho ha intentat, però no, a les bases de la Generalitat ho deixa molt clar. L'exclusió mèdica, diabetis tipus 1 i 2, doncs és una exclusió mèdica i per tant no mhm. m'hi puc presentar, o si m'hi presentés doncs em farien fora en el moment de revisió mèdica. Clar. I llavors va ser Bueno, així. ara, sí, després parlarem una mica del tema de la diabetes, però volia parlar sobretot dels teus inicis, perquè a tu et va enganyar em sembla que va ser un tiet teu i un Sí, col·lega a sí. fer curses, van veure que tenies potencial. Com va anar això? Bueno, doncs això era als 18 anys, en aquesta edat, eh, com que anava una mica perdut, el meu tiet i un amic del meu tiet, que eren dels pocs que en aquell moment corrien pel poble, doncs un dia em van convidar a sortir a córrer i bé, doncs vaig descobrir aquest esport d'una manera molt amateur, haig de ser molt sincer. Mhm, Tot el tema d'entrenament i rendiment ha vingut molts anys després, però en aquell moment doncs, vaig trobar la manera de canalitzar tanta energia que tenia i tanta mhm. frustració pel tema de la diabetis i el fet de que Clar. una malaltia d'un dia per l'altre se m'haguessin tancat tantes portes, la Mhm, sensació del córrer o el córrer per muntanya, el fet de poder triar el ritme, els quilòmetres, a on vaig a córrer, fins a on arribo avui, aquesta sensació de llibertat em va omplir molt. Val? I el meu tiet mhm. i algun amic més que en aquell moment corrien doncs, em van ensenyar aquest esport, em van ensenyar la muntanya i en tinc un molt bon record perquè va ser, els meus inicis van ser llavors. Molt bé. Als 16 anys, no? Em sembla que vas començar a fer Sí, curses? sí, bueno, curses, clar, una cosa és un que em passa Competir. sí, no, escolta, nosaltres vam fer aquesta caminada popular a tal poble, o ara fan aquesta cursa Mhm. popular aquí, t'animes? I va ser algo molt esporàdic i molt puntual que em vaig deixar caure. Molt bé. Després em sembla que va ser a l'any 2012, em sembla que entres al Centre de Tecnificació de Curses de la FEC, si no Exacte. m'equivoco. I com va anar això? Que tu vas veure que amb això et senties còmode al fer les curses per muntanya i vas veure que hi havia un centre de tecnificació i vas anar a preguntar a veure què era això o com va anar? Tu tens molta més memòria i no sabia que tenies les dates tan controlades. Eh,
tot va anar doncs, arran de... Vas coneixent gent i vas coneixent grups d'entreno i vas sortint amb més gent i això va portar a conèixer el César Tobar. El César Tobar ara havia estat seleccionador català i va ser va ser un dels pares del centre de reunificació juntament amb el Quico. I llavors, en aquell moment érem pocs els que corríem i el César doncs, va trucar un dia i escolta, em va convidar a aquest projecte i ha canviat molt respecte a el que era llavors a el que és ara, però donava l'oportunitat als més joves a fer petites concentracions amb el que era la gran selecció catalana en aquell moment, que era selecció que competia a nivell nacional i internacional i pràcticament ho guanyava tot i era quan es proclamaven campions del món per la muntanya com a equip, no? Hi havia el Kilian Jornet, Agustí Roc, Tofo Castanyer, Just Sociats i gent que tu els tenies com a ídols i el fet de poder fer petites estades amb ells et donava moltíssima energia. Clar. I què vas aprendre d'aquesta gent? Quan tu els veies que, hòstia, que eren de... Els idolatraves, no?, una mica, no?, i estan allà amb tu. Què vas aprendre amb les convivències amb aquests cracs? Resumir-ho, o sigui, recordo que ha sigut totes les converses que jo estava callat i escoltant, jo intentava ser una esponja i agafar tot el que anaven dient ells a nivell d'entrenaments, de gestió d'entrenaments, de gestió de sensacions, de com afrontaven les curses, com s'estudiaven les curses, veia gent que era molt més anàrquica, gent que era molt més analítica, i clar, tu quan ets pràcticament un nen i estàs amb aquesta gent tan experimentada, no pots dir gaire res, perquè és escoltar i aprendre. I tinc molt bon record perquè no et podria dir una sola cosa, o sigui, vaig aprendre moltes coses i moltes... Recordo un dia els Just Sociats que deien això, que hi havia dies que potser tenia unes sèries marcades a un ritme i ell doncs hi havia dies que el cos no funcionava i en comptes de frustrar-se i fustigar-se i obsessionar-se amb aquell temps, doncs que havia de relativitzar les coses i petites anècdotes que m'han servit i que em serveixen per intentar treure el màxim sant. Molt bé. Bueno, i vas prendre bona nota perquè em sé que va ser el 2014 que ja vas ser sotscampió d'Espanya, sub-23, que va ser el primer gran triomf, no?, com diguéssim. I, bueno, suposo que llavors et vas donar compte que el tema del córrer, dius, ostres, doncs, si he arribat aquí amb aquesta edat, doncs, que és el meu, no? Que al final trobes el teu lloc després d'haver descobert el tema de la diabetes i veus que amb el tema de les curses et pots dedicar entre cometes, no? Que sigui el teu hobby. Sí, jo penso que el canvi real que he fet cap ara el tema d'estar intentar lluitar per podis i per curses més importants ha sigut arran dels últims 3 anys i mig, des que vaig entrar a la feina en la que estic ara. Vaig aconseguir una estabilitat laboral perquè fins ara doncs soc INEF i per tant normalment els INEFs quan sortim de la carrera som pluriempleats, treballem al matí d'una cosa, al migdia una altra, a la tarda una altra, a la nit una altra, tot per tenir un sou una mica decent. I llavors el que anava en aquell moment era sortir bàsicament per córrer, no em podia plantejar una vida d'entrenaments com la que em puc plantejar ara i una estructura molt més clara, que és la que estic intentant seguir des d'aquests últims 2 anys i mig, 3 anys, i que m'està donant uns fruits i que espero que pugui progressar una mica més encara. Això esperem. Bueno, després des del 2014 segueixes fent resultats, vas millorant i, bueno, primer parlem un preany al 2017. Jo penso que ja en el 2017-2018, que diguéssim que penso que són els teus 2 millors anys de la teva carrera esportiva. El 2017 vas quedar 5è a Escòcia al Campionat del Món
I, bueno, espera, que tinc la xuleta aquí. No et pensis que m'ho sé tot de memòria, eh? No, si no ja Quedes, calcular. quedes 14è a la C-Gamma, o sigui que fas el millor resultat a C-Gamma i amb la selecció catalana. I després el 2018, que penso que és l'any de la teva eclosió, que és quan ja participes bueno, amb la selecció espanyola de trail de la Federació d'Atletisme, i la que quedes campió del món per equips, oi? 2018-2019, em sembla. Això ha sigut 19. El 2019. jo penso que a partir de l'any que vaig fer el salt va ser el 18, que va ser quan vaig guanyar la Copa d'Espanya de la FETME, tant ultra com en línia, i també el Campionat d'Espanya d'ultra. També el 2018 vaig anar a córrer al Mundial a Escòcia amb la selecció espanyola, que vaig fer aquest cinquè. I el 2019, que va ser l'any passat, va ser quan he anat amb la selecció espanyola d'atletisme, doncs a córrer a Portugal, al Mundial de Portugal, al Mundial a Argentina, segon a la CCC, a l'Alvaredo també vaig guanyar. Penso que han sigut els dos meus millors anys, el 2018 i el 2019. Coincideix amb que agafes a Rafa Flores com a entrenador o va ser Rafa després de tenir els resultats? El 2018 anava lliure, anava sol, i va ser el 2019 quan ens vam posar d'acord amb el Rafa i vam començar a posar... Pràcticament tot el 2019 l'he treballat amb ell. El 2018 sí que vaig entrenar molt, però molt desordenat. I vaig veure que m'ho passava bé corrent, però no m'ho passava bé entrenant. Anava una mica saturat. I el Rafa, doncs, el que vam estar parlant a inicis del 2019 era posar una mica d'ordre i m'ha anat molt bé, la veritat. El fet de poder compartir sensacions, que ell també em digui les sensacions que ell veu, m'està ajudant doncs, a un plus més. Aquest any 2020 teníem ganes de fer moltes coses, però ha quedat... Guardarem les ganes pel 21. Rafa Flores, que bueno, s'ha posat, diguéssim, més a l'entrenador de moda. Què us aporta Rafa Flores com a entrenador que fa que els resultats siguin tan bons amb els corredors que formeu part del seu equip? Què us aporta, Rafa? És molt bona pregunta i et responc amb la meva opinió. Jo no penso que sigui un entrenador... No Rafa, no hi ha l'entrenador que té la pòcima màgica. No hi ha un entrenament que serveixi per ser el millor del món. Podem veure ara mateix que es guanyen grans curses amb entrenaments totalment diferents. Jo penso que el fet de tenir una persona com és el Rafa, experimentada, amb coneixements, i que sobretot és molt proper a nivell personal, el fet de poder estar constantment en contacte i dir, escolta, Rafa, penso que a mi em falta això, penso que a mi em falta l'altre, vaig sobrat d'això, i constantment hi ha una correcció i s'estan llimant o estem llimant coses, no només a mi, sinó amb la resta d'atletes que hi treballa, per treure el suc o adaptar l'entrenament a cada un de l'esportista en concret. Ell no treballa amb una fórmula per tothom igual, sinó ell té les seves bases i les va adaptant en funció de les condicions de cada persona. No és el mateix treballar amb una persona que... Si jo se'm dona molt bé el tema dels ritmes ràpids i vaig més malament en ritmes en pujada, doncs intentem treballar aquests aspectes, o al revés. Si hi ha gent que puja molt bé i li falta ritme en pla, doncs intenta buscar la millor manera per treure això. Suposo que també ajuda que si hi ha un entrenador, com és el cas de Rafa, que comença a agafar gent de l'elit i té resultats, i veus que hi ha resultats, suposo que els que voleu millorar encara més els vostres resultats, suposo que quan us diuen el nom de Rafa Flores, perquè va ser ell el que va venir a buscar-te tu o va ser tu que vas acudir a ell? Va ser... Em sembla que els dos estàvem esperant el moment. La trucada. Sí, no? Ens vam trobar a principi d'any, jo estava lesionat, vam coincidir i va ser molt fàcil. No és que jo el vaig anar a buscar i ell em va venir a buscar. I per tant això és molt bona senyal.
A l'Aquiles, no? Aquesta lesió a l'Aquiles al final les vas poder solucionar o encara hi ha vegades que... Hi ha algun dia que encara tinc alguna molèstia, però ni molt menys. Recordo que quan estava realment lesionat d'això, sortia a córrer inclús amb la meva parella algun dia 5 quilòmetres i vaig haver de parar. I recordo un dia que va ser molt, molt dur perquè vaig descansar, no sé, 2-3 setmanes, no vaig córrer, només feia bici. I dic, avui provarem 5 quilòmetres i vaig haver de parar, inclús plorar de la impotència de que no trobava la sortida. I per sort, doncs, cos i ment es van connectar i vam aconseguir treure la lesió i des de llavors que no he tornat a tenir una lesió que m'hagi tingut tan temps parats. Toco fusta i espero que no. Toquem fusta, que puguis... Clar. A l'any 2000, no sé si va ser el 2018, deixes de formar part de la selecció catalana de curses de la FEC. Sí. No sé si es pot explicar o simplement va ser un desacord que vau tenir i d'aquí paz i després glòria, o creus que no, tenia moltes ganes. Es pot solucionar? No, tenia moltes ganes que em preguntessis això. La veritat és que des del 2000, em sembla que és des del 2009, tinc la llicència amb la FEC i mentre es pugui me la continuaré traient. Per mi no és un problema. Val? Simplement, en el moment en què entres a formar part d'una estructura d'un equip, com en aquell moment era Inverse o Embuf, doncs si tens una marca que t'està i tens uns compromisos amb aquesta marca i aquesta marca està invertint uns diners amb tu, trobo normal que hagis de respectar aquestes normatives. El malentès, que penso que hi ha que per la ignorància de molt pocs, però és així de clar, jo el que vaig proposar un any que anava a córrer amb Inverse és, escolteu, Inverse no puntua com a equip. Si voleu vosaltres els meus punts, els meus possibles punts que jo pugui treure com a corredor a una prova com Estegama, endavant, feu els tràmits que feu falta, inscriviu-me com a selecció catalana, perquè a mi m'és indiferent, jo correré igual. És més, jo els 3 anys que he anat a Cegama sempre m'he pagat jo el desplaçament, n'he pagat jo l'allotjament. En tot cas va ser una predisposició meva. L'únic que alguns dirigents o algunes persones que no van tenir aquesta informació es pensen que vaig córrer allà amb la subvenció de la FEC i després em vaig posar la roba de la meva marca, quan no va ser així. Però bueno, si se m'ha trucat i se'm torna a trucar, doncs jo no tinc cap problema a intentar donar un cop de mà a la FEC perquè la considero la meva federació i continuaré tramitant-me la llicència mentre es faci aquest espai. Bueno, jo personalment espero que, com tot, perquè al final tots ens coneixem i, ostres, estaria bé que hi hagués una reconciliació almenys de bon rotllo, no? I que no hi hagués aquesta pelosilla, no? I que ha quedat aquí com algo raro, no? Jo no tinc cap problema. O sigui, el meu telèfon el té qui me'l demana, no tinc cap problema i és més, recordo que després de la polèmica que es va generar, em sembla que va ser, no sé si a inicis del 2018, algú de la federació, ara no recordo el nom, sí que es va posar en contacte amb mi i em va demanar disculpes. Per tant, per mi és un tema tancat. Si algú em demana explicacions, jo les donaré, no tinc cap problema perquè no tinc res a amagar. De totes maneres, parlant amb esportistes, em sembla que va ser amb l'entrevista que li vaig fer al Pere Rullan, que ell també és esportista, no? I pensa que la gran majoria de corredors som i sou una mica egoistes, no? Al final, perquè, bueno, suposo que cadascú mira una mica per lo seu, no? I al moment, no sé si estàs d'acord amb aquestes afirmacions o... Hauria de recuperar perquè no vull... Com que no puc parlar del Pere perquè no l'he escoltat i per tant... Bueno, dic en Pere, dic en general, O sigui, no només amb el Pere, o sigui, parlant amb altres esportistes, tothom bàsicament pensa que sí que és veritat que
de que som o sou una mica egoistes perquè, bueno, cadascú al moment, doncs aquell any doncs, tens resultats i te'n vas una mica al millor postor, no?, al final. Sí, Si sí. hi ha una marca que aposta per tu, doncs... Aquí hi ha dues coses diferents, Jo, si em permets, hi ha una Sí, home, i part... tant. El que més em dol, no perquè m'ho estiguis preguntant tu, és pel fet, és que semblem que els i les atletes semblem els mercenaris i semblem aquí els dolents de la pel·lícula, quan al final és un esport individual en el qual hi dediques moltíssimes hores i és normal que busquem les millors possibilitats per córrer a nivell nacional, internacional i en el nostre dia a dia. No només de la competició. No és només sortir a córrer el diumenge a la cursa i ja està. Hi ha moltes hores abans d'entrenament i de dedicació. I per tant, si aquí algú diu que saludem, hola, en el moment en què una marca doncs, t'ofereix uns serveis i unes prestacions econòmiques i materials, entenc que l'atleta valori aquesta possibilitat. Jo aquest últim any el 2019 he pogut competir com a la marca que tinc contracte i m'aporta un ajut econòmic i després també doncs, amb la selecció que en aquell moment se m'ha cridat. Jo vaig tenir prou poder per decidir si m'interessava anar-hi o no. Parlem de marques, si vols. Et vam veure el 2017 amb Inverse, 2018 amb Buff, ja entres, o 2019? No. Buff? Jo vaig firmat contracte amb Buff, temporada... els avions són cars. No sé. No sé, sí, suposo que sí. Si els agafes en temps, no. Vaig firmar amb Buff el 2019 i 2020. Vaig firmar un contracte per 2 anys, que en aquell moment doncs, em va semblar bé pel que m'oferien, i ara, doncs, d'aquí un mes i mig o d'aquí un mes i poc, acabo contracte i veurem. Ens pots avançar alguna cosa? O... No, puc avançar de que la part més bona o la més positiva és que hi ha predisposició per part de les dues parts a entendre, a buscar una solució. També, doncs, com que hi ha confiança amb els responsables d'aquesta marca, els dos hem parlat cara a cara i hem... Va, digues noms, home, que estem aquí en família. No, bueno, el team manager de Buff és el Pau Zamora i és una persona amb la qui li tinc molt apreci, ell també me'l té a mi. A nivell de competició i de gestió de curses, quan llàstima que aquest 2020 no hem pogut tornar junts, però és una persona que realment a nivell de gestió de curses, com a corredor, i no només ho dic jo, ho diu tots els que hi han pogut compartir moments amb ell ho diuen, que és un crac. Però després hi ha un altre tema, que és a nivell de marca, doncs, però els plats bruts ja es queden a casa, les coses que a mi aquest any o l'any passat no em van acabar d'agradar o doncs, les vaig compartir, i el mateix vaig demanar d'ells de mi, que si jo havia fet alguna cosa que no s'ajustava al que ells necessitaven, que sisplau m'ho diguessin. Llavors, com que és una relació prou madura i hem pogut compartir els més i els menys, hi ha predisposició per continuar. L'únic que també tinc molt clar és que la comunitat atlètica, i és una crítica constructiva cap a tots els corredors, és que ens hem malvengut. Hem sigut o continuem sent encara becaris de marques. Dediquem 15, 20, 25 hores a la setmana a entrenar i ens hem malvengut per unes samarretes o uns pantalons, i és normal, no? Tots hem començat a córrer pagant-nos un dorsal i pagant-nos viatges, i en el moment en què arriba la marca i et dona una samarreta o uns pantalons, ostres, perfecte, i tot és sí, tot és sí, tot és sí. I llavors penso que si la vida esportiva és molt curta, i més del rendiment, perquè implica molts sacrificis, com per malvendre-la.
Llavors, jo ara estic en un moment en què se m'acaben els contractes, ara mateix, a 1 de gener, no sé on estaré. També tinc molt clar que per córrer només necessito ganes i també tinc molt clar que la meva feina doncs, té un preu i hem de buscar la manera de tenir... que jo em senti realment valorat per la marca. I si no, doncs ja et dic, a mi el que realment m'omple la nevera i em permet comprar les bambes és la feina que tinc a Sant Sadurní. La feina que tens. Bueno, llavors ho deixarem que el Biel Ràfols t'estima molt, potser? Bueno, amb el Biel, com que m'estima molt i hi ha molt bona relació... Jo te les vaig tirant, Tu mateix. Si vols contesta, si no... I tant, i tant. Ja et vaig dir que contestaria tot el que pogués. Amb el Biel tenim tan molt bona relació i m'aprecia tant que ho hem parlat i el Biel també vol el millor per mi. I per tant, bueno, sí que hi ha hagut converses, però també tenim molt clar que ell fins on pot arribar i fins on jo puc arribar. I repeteixo, la meva prioritat és continuar amb Buf perquè hi ha predisposició per les dues marques, per les dues parts, però no estic tancat a res. Veurem, sí que estic en contacte amb diverses possibilitats i anirem veient. Mira, Rafa, diu el Team Flowers. Això sempre, Rafa. Sí, també és com la casa. Va, ara que està aquí el Rafa, traurem un altre tema polèmic. Va, avui l'Andreu té ganes de parlar. Bueno, t'hem vist córrer amb la selecció catalana de la FEC, de muntanya. Sí. T'hem vist córrer amb la selecció catalana i espanyola de trail, de la Federació d'Atletisme. Sí. I saps que ara mateix hi ha una mica de lluita entre dues federacions. Total. Tu com a esportista que has estat a les dues... No et faré mullar perquè al final ja has corregut amb les dues i tampoc tindria sentit que ara et decantessis, no? Però tu com a esportista, com ho veus aquesta divergència, no? Que s'ha obert vers els corredors, que al final, com comentàvem amb el Gerard Morales, que al final no sabem ni... Els esportistes al final no sabeu a què esteu corrent, no? Totalment. O sigui, per mi ara, tal com està ara el calendari, dir que ets campió d'algú és irreal, perquè en cap campionat del món o en cap curs encara s'ha concentrat com m'agradaria, que es concentrés el bo i millor de cada casa i que realment sortís una cursa. L'únic que també ho penso i ho extrapolo a l'atletisme i quan hi ha un campionat del món de marató també no hi són sempre els millors. Els calendaris són els que són, els compromisos amb les marques són els que són i per tant establir una cursa on trobar el millor serà complicat. Sobre les seleccions, sí, jo he tingut la sort de competir amb la selecció espanyola de la FEDME, de la Federació de Muntanya, de la selecció espanyola de la Federació d'Atletisme, amb la selecció catalana de la FEC i amb la selecció catalana d'atletisme. I llavors, com que sabia que em preguntaries això, et diré que em quedo amb el bo i millor de cada una de les seleccions, que totes elles tenen coses molt bones i altres que han de millorar. Què passa? Que estem entre 2 punts i els corredors estem al mig. I sabem que els corredors, per anar un costat o un altre, són més bons o són més dolents i ens estem pintant com els dolents de la pel·lícula quan són els delegats i els responsables de cada una de les entitats qui haurien de trobar el punt d'entesa, perquè que ens posin els corredors i els atletes o la comunitat atlètica com a dolents de la pel·lícula per córrer amb una samarreta amb una altra, jo penso, almenys jo, a mi el que em motiva és anar a buscar la cursa on hi hagi el nivell més alt per esportivament treure el millor de mi, que és el que realment busco. Si és amb una federació, doncs endavant, i si és amb una altra, també. Això per una banda, i després tota aquesta disbauxa de campionats del món, copes del món, com ho veus també, que hi hagin tantes copes, tants campionats i al final no hi hagi un patró a seguir? O és una disputa, que ja veiem que és una disputa entre marques? Sí, i penso que continuarà sent així i que serà molt, molt difícil establir un únic calendari. No,
hi haurà Salomon que ara doncs, ha fet les Golden Series, hi haurà la Federació Internacional que té la seva Copa del Món, l'Ultra Track World Tour, l'Spartan Cup, no sé, hi ha tants i tants campionats que bueno, el corredor també i els corredors hem de ser llestos i ja sabem on realment quines són les proves importants i quines doncs, queden o han quedat en un segon pla. Val? Cadascú ha de buscar el seu objectiu i la cursa que realment l'apassiona. Bueno, bona resposta, ha sortit il·lès de les preguntes. Parlem si vols, del tema dels controls de sucre i d'aquesta nova... Una de les coses que em va cridar l'atenció, perquè amb el tema de la diabetes podem aquí estar parlant molt 3 dies seguits, si vols, perquè és un tema molt ampli. Penso que, bueno, primer agrair-te perquè penso que els esportistes, sobretot els que esteu a nivell èlit, entre cometes, no? Doncs dongueu a conèixer aquests temes perquè la gent cada cop tingui més informació, no? Però el que em va cridar molt l'atenció, aquesta nova, el sensor aquest, el xip del braç, això és una cosa novedosa, no? Bueno, això ja existia, aquest xip, Sí. porta una agulla clavada al braç, aquest xip té una vida útil de 14 dies i amb un telèfon mòbil, amb Bluetooth, el que et permet és fer una lectura automàtica cada 5 minuts. Val? Abans, aquesta és la versió 2, la versió 1, doncs havies de posar un altre xip a sobre per fer aquestes lectures, ara ja no cal. Per tant, doncs, amb les lectures que m'envia el mòbil i del mòbil al rellotge, doncs puc controlar-me el sucre sense haver-me d'estar punxant el dit cada hora o cada... Clar. Per tant, no només Andreu Simón com a esportista, sinó qualsevol persona com a diabètica pot ser, li permet un control molt més constant i fiable, no? Que és molt important. Però aquest sistema, és que soc desconeixedor, fa molt de temps que existeix o és algo... Jo porto amb ell, doncs mira, aquest últim, des de l'any passat, portaré ara un any amb aquest xip. Fins ara, doncs, anava a cegues i punxant-me el dit i podia estar 2 o 3 hores corrent i no sabia com estava el sucre. Ara, amb el rellotge i el mòbil, haig de portar el mòbil sempre a sobre, però puc anar només mirant el rellotge, tinc un camp de dades igual com si fossin les pulsacions, el desnivell o el ritme. I per tant, em permet gestionar molt millor tot el que faig. Hòstia, però amb aquestes curses que aneu amb l'adrenalina a tope, que us esteu jugant títols i que encara hagis d'anar mirant-te... Com ho portes, això? Perquè, clar, una cosa és potser la llarga distància, que potser sí que els minuts, no? La distància és més llarga, no? Entre corredors, però en curses més curtes que fins a marató, fins a 60 quilòmetres, que potser són per segons, com ho portes, això, de tenir que mirar-te també el tema de la insulina a través del mòbil? El mòbil al final el porto guardat amb el cinturó i no me'n despreocupo, és simplement anar mirant el rellotge. L'únic que sí és gestionar el més ràpid possible, tenint en compte les corbes de glucosa que el cos et pot fer, doncs gestionar per prendre decisions de quan has de menjar, quan has de beure. No és una ciència exacta i a vegades doncs, preveus unes coses que no acaben sent. I l'any passat, per exemple, al Campionat del Món a Portugal, al quilòmetre 30 anava 5è i veia el quart i el tercer, els veia estava convençut que els podia agafar perquè a més vaig arribar molt bé de forma i una mala decisió amb el tema de la diabetis doncs em va fer oblidar-me de beure i de menjar sucre i com que no tenia més aliments doncs vaig arribar molt i molt just a meta i em van passar 4 corredors, o sigui, de poder fer podi en un campionat del món vaig acabar fent 9è.
Bueno, doncs és una lliçó més apresa i ja està. Molt bé, doncs parlem de reptes. Aquest any ha sigut, sens dubte, l'any dels reptes. Sí. O sigui, jo estic esperant el 31 de desembre per anar a fer un cim aquí al costat de casa per fer el rècord de l'any. Però al final t'ho prens una mica així perquè penso que, pel meu punt de vista, potser s'ha anat una mica de mare. Hi ha coses de reptes i tal que potser no calia. Però, bueno, tu vas ser dels primers, vas fer el repte del Pedraforca al mes de maig. Sí. Com se't va córrer el tema de fer el repte? Sincerament, i tenia moltes ganes que m'ho preguntessis, perquè ho he intentat explicar, però sembla que no acabo d'entendre. No el buscava, sincerament. El Pedraforca és una muntanya que li tinc un apreci especial. En el vídeo que vam fer ho explico i torno a dir. Va ser la primera muntanya que vaig pujar amb el meu pare com a regal d'aniversari. Va ser una de les primeres curses per muntanya, on a més vaig coincidir amb un dels meus ídols, que és el Quico Soler. I el meu, Doncs mira, i que sempre que puc pujo. Val? I va ser just després del confinament, quan els esportistes del rendiment podíem sortir de la comarca, tenia tantes ganes de fer alguna cosa que vaig anar al Pedraforca. I això va ser un dissabte. I en aquest dissabte doncs, jo estava corrent per allà i vaig trobar-me amb el Biel Ràfols. I anàvem pujant, anàvem comentant, i em va dir, ostres, estàs pujant molt bé, no sé què. I em va dir, saps que ningú ha baixat de l'hora, pujar i baixar des del refugi? I jo, vale, doncs val, i va quedar aquí. I al vespre, sopant a casa, doncs li dic a la meva parella i li dic, escolta, que demà vaig a provar de pujar i baixar, que avui m'he trobat molt bé pujant al Pedraforca, perquè realment el dissabte és aquell lloc que tot surt bé, i anem a provar i em va dir, vale, cap problema. Em vaig trucar al Biel a les 10 de la nit i dic, Biel, que demà provaré de fer això que m'has dit, que m'has explicat. I tal qual, vam anar sense preparar-m'ho, sense haver-ho entrenat, sortint del confinament, que encara estava amb algun quilo de més i vam intentar-ho fer, val? Per intentar, simplement, més que el rècord, escriure una pàgina més en la meva relació amb aquesta muntanya, que al final és el que buscava, no res més que el meu. L'únic que, com que fins llavors no s'havia fet tot això, doncs la volada que va tenir va ser molt gran. Val? Clar. El fet de que hi hagués el Punky també doncs, estava a refugi i traies el paper del Quico Soler de fa 20 anys, hòstia, em va fer una il·lusió molt, molt gran. Després m'ha dolgut i sincerament doncs, tot el que ha vingut després, val? Perquè si algú vol pujar allà, perfecte, però han passat 20 anys des que el Quico va fer això i fins ara ningú havia tingut la necessitat d'anar a fer la volta en menys d'una hora o anar a fer el rècord. No he acabat d'entendre aquesta motivació. Si vols demostrar que ets millor que jo, segur que ho podràs fer en qualsevol cursa i perfecte, però la motivació única de baixar uns números en un rellotge no ho he... Per mi era molt buit. Val? I després també, tant amb el Pedraforca com Carros, el que buscàvem era donar veu als esportistes que en el seu dia doncs, no van tenir els mitjans, no perquè no volguessin, sinó perquè no estava en un món amb tanta mèdia com hi ha ara, i vam intentar posar els noms del Quico Soler i del Xus Ramon doncs, un altre cop a l'òrbita i fer i donar importància al que en el seu dia van aconseguir, que no era una cosa fàcil. Val? Aquest ha sigut el que realment em va motivar per fer el Pedraforca. Però, bueno, convindràs amb mi que un mes després, quan veus que el Manu Merillas te rebenta el rècord i va una mica de rabieta, no? Sí, totalment, perquè si hagués estat algú altre i amb unes altres formes, bueno, però per mi les formes i les maneres amb les que es fan les coses són importants. Val? Si ets un tio que no ha pujat mai al Pedraforca, no et coneixes la ruta i talles... I tires milles. I tires milles, doncs jo la qualitat del Merillas no la discutiré mai i sé que si està en un terreny com és el Pedraforca, per molt entrenat que jo estigui,
ell em guanyarà amb moltes facilitats. L'únic és venir expressament aquí a pujar i baixar el Pedraforca simplement per tenir el diploma a l'habitació. No sé, jo no me l'he arribat a penjar mai ni tinc ganes de... No el necessito, el diploma. M'omplen altres coses que no dir que sóc el més fort. I després quan veus nanos com el Jan Castillo, que és capaç de fer 59 minuts, com dius, la mare que el va parir, No. com pugen els crius. Sí, no, i perfecte, i si els motiva això, doncs endavant. Però també el que animaria és que a Catalunya no només hi ha el Pedraforca, que hi ha moltes més muntanyes. I que, bueno, si amb ell li serveix com a referència el temps que jo vaig fer i amb ell li motiva a baixar-lo, doncs jo content, val? No crec que torni a anar al Pedraforca a intentar baixar el meu temps. Sé que el podria baixar, però aquesta part jo ja l'he passat. Quan el Biel Ràfols, després de fer el rècord, doncs també vam parlar del possible recte o de la possible cursa vertical virtual amb algun altre corredor, amb el Jan, amb el Faid o amb l'Oriol Cardona. També vam parlar-ho, vam dir que no té sentit. Jo ja he fet el que havia de fer i jo la meva part o la meva història amb el Pedraforca ja l'he escrita i ara el que tinc ganes és de poder pujar amb el meu pare algun altre dia o si mai tinc algun fill o alguna filla, doncs tornar a pujar amb la meva parella, amb els meus amics, perquè m'omplirà igual que m'ha omplert totes les altres vegades. I carros de foc, el teu idili amb carros de foc i una persona que ens traiem tots al barret, com és el Xus Ramon, què et va explicar en Xus Ramon? Bueno, amb el Xus ja el 2019 ja vaig parlar amb ell perquè és una ruta que tenia ganes de fer-la i mira, el 2019 perquè no la vaig poder fer i el 2020 sí. I llavors, arran de tot això. Llavors vam estar parlant amb el Xus, el vaig trucar abans de fer res, ja un mes i mig abans, quan vam decidir la data, doncs li vaig explicar què és el que volia fer, com ho volia fer, perquè trobava important, el que et deia abans, les formes i les maneres en què es fan les coses. Li va semblar molt bé la idea, em va animar, vam estar parlant del recorregut, jo vaig pujar, no sé, 5 o 6 caps de setmana a fer carros de foc. Abans de fer el rècord vaig fer 4 o 5 vegades carros per etapes, per reconèixer el circuit i veure ja per on havia de passar i coses així. I ja està, llavors el dia 30 vam sortir, vam fer la volta i la vam poder fer una mica més ràpid, només una mica. Una volta plena d'entrebancs, perquè et vam veure primer... Tu no saps que per la nit tanquen les llums del Refo o què? Sí, no, mira, poques nits he anat al Refugi, aquí està la prova. Bueno, una anècdota més. El vídeo que va fer el Biel va ser molt, molt guapo. Penso que el resultat diu exactament tot el que volíem dir. A més, donem veu als pares de carros, com és el Miquel, l'anterior recordman i ara a mi. I a més, doncs, com s'explica la història i va quedar alguna cosa... En tinc un record molt bonic. I el cop de calor que vas tenir que va anar pels pèls. Sí, això no... En alta muntanya tant et pots trobar un dia que faci moltíssima calor com un dia que et plogui, que et nevi, que et faci mal temps. Totes les vegades que havia pujat abans m'havia fet molt bo i inclús havia sortit més tard a entrenar, a les 8, 8 i mitja, 9, i havia fet 5-6 hores i no havia tingut cap problema. I en canvi el dia 30 van ser els dies més calorosos de tot l'estiu. Mira, doncs van així. Sí que penso, estic segur que el temps es pot baixar i aquest temps sí que no descarto en un futur intentar-ho baixar. Perquè vaig arribar molt bé de forma, estava molt fort i 15 minuts, 20 minuts sí que penso que els puc baixar encara. Molt bé, esperem
Bueno, no sé si serà l'any que ve serà un any de rècords també. Esperem que pel bé de tothom també tornem a la competició, a tornar a la normalitat. I penso que el 2020 ha sigut una mica per posar-lo entre parèntesis, perquè bueno, penso que això de rècords és una cosa més. Sí, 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 sí. I, bueno, no sé, tens plans per l'any que ve o bueno, encara estàs esperant a veure... Estem esperant diverses coses, però m'agradaria fer un últim repte aquest any, que és fer la volta integral a Montserrat, sortint i arribant a Mm. Palma. A la Eh, Pirata o no? Pirata, què vols dir? Bueno, saps que aquí a Montserrat es feia la Marató Pirata dels Koalas? No sé si la coneixes. No conec el track, però bueno, Busca, busca, busca. doncs ja, Hi ja ha una ruta guapa de 80 quilòmetres i em sembla que sortien 4 o 5.000 positius. no, no. Era... Cada mes de novembre hi havia una colla que es deien els Koalas que feien una marató pirata aquí a Montserrat i bueno, s'ajuntàvem uns quants i la fèiem grossa i fèiem avituallaments i històries i si busques ja ho trobaràs. Però bueno, bé, vols fer la volta perimetral però amb canals o sense? Bueno, vull pujar als punts més importants de la muntanya i als Mhm. punts que aquest any doncs, més he trepitjat perquè pràcticament no he anat a entrenar a altre lloc que aquí i llavors és pujar doncs, per Coves, Santa Cova, el Monestir, l'Elefant, Santa Cecília, la Foradada, Camp Massana i després doncs, ja fer Ecos, Montgròs, el Camell, Ostres, molt bé. Sant Jeroni i tornar cap a casa. Llavors em surt una volta de 35-40. El temps, com que no està ni cronometrat ni és simplement doncs, tancar l'any fent aquesta volta. Llavors, segurament serà l'últim repte que farem. No he anunciat res encara, però mira, ja t'ho dic a tu. Moltes gràcies, home, per la primícia. Jo a Montserrat li tinc molt de respecte perquè, bueno, suposo que tu convindràs, és molt laberíntic. I, ostres, portis una... Sempre va bé portar un cordino per si et fots amb algun fregau. Jo no sé si tu has tingut alguna mala experiència a Montserrat o sí. No he tingut mala experiència, tampoc m'he anat a buscar a complicar-me la vida. És una muntanya que és preciosa i té algun lloc té molts llocs Mm. que l'ambició de voler pujar en aquell lloc et pot complicar una mica la vida. Llavors, en cap moment he tingut la sensació d'anar al límit. A Molt Montserrat. bé. Bueno, no sé si ens vols recomanar alguna ruta per Montserrat, ja que et tenim Sí, corrent sempre per Montserrat. Quina ens recomanaries així per entrenar? la volta que més sovint faig és el circuit de la cursa de l'Alba, que és una cursa Mm. que tinc molta estima i és sortida i arribada a Collbató, que és on estem vivint ara. I per tant, doncs, si algú vol descobrir Montserrat, penso que amb aquesta ruta són 20 quilòmetres pràcticament i en 2 o 3 hores la pots fer i veus, ho toques tot. Trams de córrer, trams més tècnics, puges a Sant Jeroni, passes pel monestir, així que és un tros de... Molt bé, doncs l'apuntem, l'apuntem. Tot i això, a final de desembre ara vas amb la selecció catalana, no?, de trail, de la Federació d'Atletisme, te'n vas a Eivissa. Exacte, ara el 13 de desembre doncs, fem l'última cursa. És una cursa que no tenia prevista i menys encara per la distància que és una mitja marató molt, molt ràpida, però també em fa gràcia doncs, el fet de veure si sóc capaç amb l'entrenament que fem doncs, de treure un rendiment bo o no. No, ni molt menys és l'objectiu, m'interessa, doncs, hem fet canvis a l'entrenament, estem intentant treure uns ritmes que tenia dormits i aviam què, aviam si podem doncs, amb la selecció catalana tornar a ser campions d'Espanya per autonomies. Molt bé, molt bé. Em sembla que és el segon campionat, oi? És el segon campionat, què vols dir? L'any passat em sembla que va ser el primer campionat d'Espanya, no? Sí, el Vale. de Múrcia i aquest any és a Eivissa. El Xavi pregunta si de dia o de nit. No, ho farem de dia per anar sobre segur.
i poder fer El tema de Montserrat, sí. les campanades i fer les campanades a casa. Dues últimes qüestions, perquè si no, no et deixarem sopar. Kilian, hem de preguntar pel Kilian Jornet. A tu que t'agrada córrer... De fet, tinc aquí apuntat que tens els 10 quilòmetres en 31:48, correcte? Sí, em sembla que sí. Sí. Ja pot ser. Quan vas veure el Kilian provant l'asfalt, suposo que primer sorprès. Sí. L'únic que, mira, l'any passat vam estar entrenant a Chamonix i vam coincidir a les pistes d'atletisme, el Kilian, el Pablo Villalobos i jo, i quan ens va passar la mà per la cara com ens la va passar, a mi em va deixar bocabadat. O sigui, ja ho estava abans d'entrenar i després d'entrenar doncs, vaig al·lucinar encara més. 29:59. Déu-n'hi-do, en 10 quilòmetres. Jo vaig flipar també. Hòstia, veig molta... No mala llet, però una mica escèptics, no? El món dels puristes de l'atletisme i que si no és tan bon temps i tal, hòstia, però anar a 3 en 10 quilòmetres i no dedicar-se exclusivament, jo ho veig sobrenatural, vamos. Jo també, o sigui, no... Ara mateix, em sembla que només hi ha, no sé, 2-3 corredors a la trail runners, o sigui, corredors de muntanya, que puguin fer un temps així al món. I que el Kilian, que en el mateix any et pugui guanyar un ultra trail del Mont Blanc, una cursa de 160 quilòmetres, i t'estigui fent un per sota de 30 minuts amb un 10.000, no entenc la gent que ho desmereix. Jo estic convençut que el Kilian, i ell també, segur, que pot baixar aquesta marca si s'ho plantegés. Repeteixo, o sigui, ha fet 30 minuts amb un 10.000 en una preparació de 24 hores, per fer el rècord de 24 hores. Per tant, qui entengui una mica d'entrenaments sap que és una cosa totalment diferent. I per tant, hi ha gent que s'està mesos per intentar baixar de 30 minuts amb un 10.000 i ell en qüestió de, no sé, un mes i mig et fa això i ara un mes i mig després doncs es presenta i anirà a fer 24 hores de pista d'atletisme. Per mi és un extraterrestre i ja està. Això de fer la rata durant 24 hores a tu no et veurem. No, això segur que no. Pregunta-li pels croissants del fresquet, al Jordi. Digue-li que els tenim congelats a casa, que en tinc un parell, que quan vingui ja... Jo com que no els puc menjar, els croissants els porta el Rafa, quan ens trobem me'ls porta. Són uns croissants d'una pastisseria de Deltebre, em sembla, o d'una ampolla, no recordo, i que són molt bons, els fan molt bons, i quan baixo cap allà, doncs els hi porto a la meva parella perquè sí que es fa algun homenatge el diumenge amb el croissant. I com que tinc algun extra, doncs el dia que vingui el Jordi també tindrà un croissant. El Ramon Ferrer Monracín diu que si ja has trobat el pack de la insulina que vas perdre a Valle de Tena. Sí, això també va ser una altra anècdota. El Campionat d'Espanya d'Ultra, a Valle de Tena, una cursa de 80 quilòmetres, a mitja cursa, doncs, baixant del Garmo Negro, del punt més alt, no sé, buscava la insulina per punxar-me insulina i la vaig perdre. I llavors no sabia on l'havia perdut i com que fins al quilòmetre 10 quilòmetres o 15 quilòmetres més enllà no vaig poder menjar res amb sucre perquè no tenia la manera de baixar-me el sucre. I recordo que a mitja cursa doncs, portava el mòbil a sobre, vaig trucar a la meva mare, que aquells dies van venir a fer-me l'assistència a aquesta cursa, i trucar-la, escolta, prepara'm la insulina perquè l'he perdut i ja està. Després, doncs, l'organitzador de la cursa, ja quan va acabar la cursa, em va dir, escolta, hem trobat això, ens ho ha portat un corredor que ho ha trobat a l'Instagram. I aquesta va ser l'anècdota d'aquell campionat que vam poder guanyar, que per sort va acabar bé. Molt bé. Bueno, de tot s'aprèn al final. Totalment. Va, acabarem... No sé si hi ha algú aquí a la sala que vulgui preguntar-li alguna especial a l'Andreu, ara que el tenim aquí.
Vinga. Però a mi m'agradaria acabar amb una entrevista que he llegit a Carreras por Montaña del 2018, a la cual dius, no me gusta publicar demasiado mis aventuras por internet. Cuando salgo a correr prefiero mirar la cara de mis amigos que el móvil. Ho segueixes mantenint? Ho tornaria a dir, l'únic que, bueno, amb el pas del temps m'han fet veure o m'han adonat de que vivim en un món on les xarxes socials són molt, molt importants, on les marques malauradament donen molt pes a això i per tant doncs, és part del joc. Val? Continuo pensant el mateix i tot i que faig un esforç per intentar publicar més coses a les xarxes, estaria bastant desconnectat. L'únic que també és part del joc, estic disposat fins a un punt a jugar-ho i a participar en aquest circ que malauradament doncs, ens té a tots els corredors i a tota la comunitat, però no només de corredors, de tots els esportistes i de qualsevol esportista, de qualsevol modalitat. Llavors, bueno, si quan surto a córrer prefereixo acompanyar-me d'algú i anar parlant i explicar-nos moments íntims i sensacions. I si després doncs, surt alguna foto, benvinguda. I si no, però primer és l'entrenament i després és la foto. Molt bé, aquí ja tens algú que s'ofereix a fer-te avituallament per la Volta a Montserrat. Jo crec que ens apuntem tots, si podem sortir de veure't i gaudir, que és el que ens transmets de tots. Jo quan veig... te la tirava també per això, perquè al final els que et seguim és la manera de seguir en contacte del que aneu fent i la veritat és que el que transmets és molta proximitat i t'ho agraïm molt. I el Marc Simó diu que si tornaries a repetir la Garmin amb caiguda inclosa. No, la Garmin va ser una experiència més, però no, ja la vam fer, bueno, hi ha tantes curses ara que és difícil dir a on anirem, no ho sé, ara mateix no la tinc prevista. I sobre el dels avituallaments del 31, del repte aquest de Montserrat, de la volta aquesta, si finalment la podem fer per permisos i per condicions, sí que al final el que vull fer és la volta a la muntanya que he fet tantes vegades aquest any i que tants moments bons m'ha donat, doncs tancar l'any fent una volta i si algú es vol apuntar, doncs ja benvingut serà. Sí que la volta la vull fer, lògicament, sol, però trobar-me amb companys i amics, doncs sí que ho tinc previst. I el Domènec Grau diu, demana-li també què li va semblar la volta que va fer amb el Pau Capell de 40 quilòmetres per Montserrat. Com que vam estar parlant tota l'estona, ja no me'n recordo per on vam passar. No, amb el Pau, quan ens trobem, doncs, tenim moltes coses a explicar-nos i ens posem al dia de moltes intimitats i ens ho passem molt bé. Ara tinc pendent pujar a casa seva, que porta temps dient a Andorra, i suposo que l'any que ve, quan tot sigui més fàcil, segur que la tornarem a fer 40 o inclús una mica més llarg. El Teurí 25 que utilitzes per recuperar? Aigua. No soc molt amant de recuperadors i soc un ignorant en aquest món. És una cosa que hauria de millorar, però no prenc res en especial, sincerament. No. El que em demana el cos. Molt bé, doncs, agrair-te de nou l'entrevista. Jo m'ho he passat molt bé, no sé tu si t'ho has passat bé. Sí que m'ho he passat molt bé. Ja veus que no t'ha apretat massa, he sigut una mica políticament correcte, però bueno, ja... Tu si algun dia vols fer... Ho dic perquè el Blackie, l'entrevista que li vaig fer em va dir no vull que em facis la típica entrevista que tothom em vol preguntar de dieta, de no sé què. Si vols algun dia parlar, jo què sé, de política o el que sigui, ja saps que jo te les tiro. Tu ja has vist que tot el que et pugui contestar, el contestaré. Així que si ara tens algun... Molt bé, maco. Doncs res, moltes gràcies i res, et seguim veient per aquí. Molt bé.
Perfecte. Molt bé. Moltes gràcies. Adéu. Adéu.